de maig es constituía el nou Consell d'Administració de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, el qual presidisc, i del qual també el cap de Servei de Cultura, Albert García, és el director del mateix. És una gestió igual al que venia desenvolupant-se, amb un nou format que passa de ser d'un organisme autònom a un organisme desconcentrat. Per tota la resta, l'altre dia es va constituir aquest Consell on estan representants tant del regidor d'Economia i Senda, el regidor de Participació Ciutadana i la regidora d'Educació, així com un representant de cada grup polític de l'oposició, en el cas del Partit Socialista, Jesús García, i en el cas del Bloc Compromís, Facund Puig, a més de l'interventor i el secretari del propi Ajuntament. A partir d'ahir, en aquest mateix Consell d'Administració, van presentar les estadístiques de l'any 2012 en quant a les biblioteques de Gandia i, per tant, doncs, avui ho presentem en roda de premsa per a que sigueu coneixedors de totes aquestes dates de les biblioteques per a l'any 2012. Jo vaig a fer-vos un resum un poc numèric en general i Toni Ordinyana, el cap de les biblioteques, també si teniu alguna qüestió més particular, doncs, també podrem precisar tot allò. Bueno, pues, bé, el que s'ha fet també és una comparativa de l'any 2012 respecte a les dades en la Comunitat Valenciana i en Espanya, però que són dades de l'any 2010, perquè les últimes dades publicades tant de la Comunitat com d'Espanya són de l'any 2010, però les biblioteques de Gandia ja tenen les estadístiques del 2012, pel que fa que encara la comparativa, com veureu ara quan vos expliquem, és menor, però a dia d'avui, com bé també vos explicarà després si això, Toni, és molt més àmplia aquesta comparació. Si voleu, comenceu, sabeu que a la ciutat de Gandia hi ha una xarxa de 9 biblioteques repartides per tota la ciutat, la més important, la biblioteca central, on es replega també la biblioteca infantil i la biblioteca juvenil, després estan la biblioteca de Benipescar, la de Beniopa, la del Grau, Santana, el parc de l'estació i el bibliobús. Jo crec que tota una xarxa ben completa en la qual n'hi ha doncs, al voltant de 3.000 metres quadrats, es replega 640 punts de lectura i també n'hi ha 50 ordenadors d'ús públic. Pel que fa als documents, n'hi ha un fons en tota la xarxa de biblioteques de 154.830 documents. De totes formes, totes aquestes dades també vos les passarem en la nota de premsa que vos passarem després. El que fa que també que enguany, en aquest 2012, s'hagin incorporat 4.747 nous documents a tota la xarxa de biblioteques. Entre ells pues, destaquen llibres, destaquen discos, vídeos, revistes, és el que comporta tots aquests documents. Això respecte a la Generalitat respecte a la Comunitat Valenciana i Espanya, el que fa és que n'hi ha 2,1 documents nous pel que fa al 2012 respecte a 1,4 que n'hi haurien en la Comunitat i respecte a 1,6 que n'hi haurien en Espanya. Respecte als préstecs, que ja tenim aquesta primera gràfica, es fan al voltant de 200.000 préstecs anuals, o això és el que s'ha fet al voltant de l'any 2012, el que suposa que per habitant es presten 2,5 documents en quant a Gandia, 0,9 a la Comunitat i 1,2 a l'Estat espanyol. Com veieu en la gràfica, la biblioteca que més presta, per supost, és la central, també és veritat que és la biblioteca que més horari té obert al públic, que més serveis dona, i després ja estarien la Benipescar, infantil, i com veieu ahir, també li seguiria la juvenil, Grau, part de l'estació, Beniopa, el bibliobús i, per últim, la biblioteca de Santana. Pel que fa a les visites, al voltant de 260.000 visites s'han produït en tota la xarxa de biblioteques durant el 2012, aproximadament
aproximadament són uns 22.000 usuaris, unes 22.000 visites mensuals, el que fa que n'hi hagi una estadística d'un 3,3 visites a la ciutat de Gandia, 1,8 en la Comunitat Valenciana i 2,3 a Espanya. I com vegueu també, el major número d'assistència correspon a la Biblioteca Central, a la Biblioteca Infantil i Juvenil, Benipescar, Grau, Beniapa, el Parc de l'Estació i per últim també Santana. Pel que fa a les altes de nous socis o als socis inscrits en la biblioteca, estem parlant de que n'hi ha a hores d'ara 41.210 usuaris, 41.210 inscrits en tota la xarxa de biblioteques, amb un increment durant el 2012 de 2.648 nous inscrits, que també corresponen sobretot, o que s'han inscrit sobretot a la Biblioteca Central, però també en Infantil Juvenil, Benipescar, Grau, Bibliobús, Parc de l'Estació, Beniapa i per últim Santana, el que fa que un 52% al voltant de la població, o sigui, més de la meitat de la població de Gandia estiga inscrita o tinga disposa de carnet de la xarxa de biblioteques, front a un 23% que el té en les estadístiques de la Comunitat Valenciana o un 28% en l'estat espanyol. I pel que fa a una de les coses més importants són les activitats que es desenvolupen en el si de la xarxa de biblioteques. Serien al voltant de 390 activitats d'animació i de difusió, pel que qual comporta al voltant de 9.889, al voltant de 10.000 usuaris. Aquestes visites es reparteixen entre visites escolars, entre contacontes, entre tallers, entre grups de conversa i moltes activitats, club de lectura, moltes activitats que es fan en tota la xarxa de biblioteques i que al final del 2012 pues, al voltant de 10.000 persones han participat en totes aquestes activitats. Això el que fa és que n'hi hagi una mitja de 48 activitats pel que fa a Gandia, 21 a la Comunitat Valenciana i 31 a l'estat espanyol. Com vegueu en esta gràfica resum, que també vos passarem, les estadístiques respecte a la xarxa de biblioteques en quant a Gandia són molt superiors a la resta d'Espanya i a la Comunitat Valenciana. Sí que és veritat que n'hi ha un descens respecte a altres anys per diferents factors, però jo crec que Gandia està ben situada, té una xarxa de biblioteques magnífica, les estadístiques també, si no demostren, crec que la ciutat de Gandia i la ciutadania veu les biblioteques i tota la xarxa i tota la infraestructura de biblioteques que n'hi ha repartida per tota Gandia com un element a utilitzar, tant a nivell diari com a nivell d'estudis. També sabeu que vam ampliar l'horari per a estudis en període d'examen, doncs això també fa que a l'estar obertes les biblioteques més hores, doncs la gent també les utilitza i demana el seu préstec. Ja vos dic que són un resum a grans trets, són moltes les activitats que també anem a posar en marxa, sobretot per als més menuts i per a fomentar la lectura. Ja vam anunciar la setmana passada, conjuntament amb el Col·legi Carmelites, una activitat crec que pionera i que va ser referència, que ja està desenvolupant-se, però té el seu punt àlgid durant la setmana del llibre, i són moltes més les activitats que anem a posar en funcionament per a potenciar més, si cal, la lectura, sobretot en el públic més infantil. Li passo ara la paraula a Toni Ordinyana per a que vos recalque alguns punts d'aquestes estadístiques i si després teniu alguna pregunta. Bé, pràcticament Vicent mos ha donat tota la informació i després la teniu també la nota que tindrem en les mans. Jo simplement volia fer un poc reforçar la idea de que els números són números, però no deixen de ser la representació del que està passant, no?, dia a dia en esta ciutat, no? I clar, les biblioteques, bueno, pues estan funcionant dia a dia, sense parar, fent activitats, treballant, obrint, oferint els seus serveis, i això té un rendiment i sobretot uns fruits, no?, que són l'ús que se'n fa d'elles, no? Quan parlem d'aquestes xifres, bueno, pues independentment de ser xifres, si reflexionem sobre elles, pues veiem la importància o la transcendència que tenen, no? Més de 200.000 préstecs, si ens parem a pensar,
Són molts préstecs els que es fan dia a dia. Això significa que, per exemple, cada dia que obrin les biblioteques i ofereixen els seus serveis, es fan més de 800 préstecs per dia. I per hora de servei són al voltant de 150. Això ens dona un poc la idea del volum i de l'activitat que fem. I no només en quant als préstecs, no? Els préstecs, bueno, doncs és una de les variables que utilitzem per a comptabilitzar la nostra activitat, i una de les altres, com diu Sant, també el tema de les visites, la gent que ve a la biblioteca. A què? Doncs la biblioteca es pot vindre a moltes i a múltiples accions, no? des de llegir, consultar la premsa, el diari, connectar-se a internet, utilitzar la wifi pública, etc. I clar, quan pensem també que són 260.000 les persones o les visites que han vingut a les biblioteques, doncs a mi se'm fa un poc com difícil trobar una altra organització, una altra entitat en la ciutat que puga recollir tanta activitat o tanta gent, no? Vull dir, i la veritat és que això, doncs, és fruit de, bueno, doncs, d'una xarxa de biblioteques, com deia Vicent, de 9 biblioteques, àmplia, extensa, d'un horari extens, i després d'un treball que és el que fem els professionals dia a dia per intentar donar resposta a les necessitats del públic. N'hi ha una altra qüestió que és molt important, que és el tema dels socis, no? dels nostres usuaris que tenen carnet. Vicent ha donat una xifra que també és molt significativa. Són 41.000, quasi 42.000 socis. 42.000 persones tenen la nostra targeta, vull dir, són membres del nostre club. Són, vull dir, és moltíssima gent. Això significa més d'un 50%, que més d'un 50% de la població té el nostre carnet, per dir d'alguna forma, és del nostre club, és membre de la nostra organització. Quan mirem la diferència que hi ha, per exemple, entre això i les biblioteques, la mitja de les biblioteques espanyoles, doncs crec que és al voltant del 28%, estic parlant de cap, i les biblioteques valencianes són el 23%, no? O alguna cosa així. Estem per damunt del doble de lo que són aquestes mitges, no? I això, doncs, bueno, ens omplir de satisfacció i d'orgull, perquè en realitat això ens mostra que la gent ens aprecia, ens valora i ens utilitza, no? I bueno, doncs, per això estem nosaltres així treballant en eixa línia, en totes les activitats que hem fet, al voltant de 400 activitats, no sé, és un volum realment, que en xifres les xifres poden quedar disperses, però si reflexionem sobre elles i les valorem, doncs penso que són molt significatives i molt, bueno, doncs molt importants, no? I bàsicament, com us deia, doncs, tota la informació la teniu per escrit, i si teniu algun dubte o alguna qüestió que puguem aclarir-vos. Sí, a mi m'agradaria si teniu dades o estadístiques de la tipologia de matèries de llibres que la gent vol obtenir de préstecs o activitats, per exemple, de CDs o algun sí. Tipus de llibres que donem, si teniu alguna estadística feta. Bàsicament, la situació va canviant en el temps, no? Fa un temps la nostra col·lecció tenia un fons important d'audiovisuals, i els audiovisuals en aquell moment suposaren una part importantíssima de lo que són els préstecs, i la tendència va canviant. I per què va canviant? Pues, bueno, és una cosa sociològica. Els audiovisuals cada vegada han perdut més pes, vull dir, el suport tradicional de lo que és el DVD i el CD, vull dir, cada vegada es presta menys. De fet, n'hi ha un descens important que portem 3-4 anys que cada vegada se'n presta menys, i afortunadament un poc el pes més important dels préstecs continua sent del material lliure. Val? Entre el material lliure, bueno, doncs bàsicament tenim ahí una separació que seria al voltant de entre els llibres d'adults, un 60% serien llibres de lectura, d'oci, el que són les novel·les i bàsicament la novel·la actual, no? Les novetats i els thrillers, el que són els llibres d'actualitat, la lectura d'oci o la lectura per plaer, i l'altre 40% és els llibres de contingut, de matèries, no? I després també tenim una part molt important, importantíssima, que són la literatura infantil i juvenil. Vull dir que bueno, doncs, és un percentatge molt, molt, molt important. Vull dir, el nostre públic, i a més un públic molt fidel, són els xiquets i els joves. I dins dels xiquets i els joves, doncs, la veritat és que els xiquets fan més ús. Entre altres coses també perquè els llibres infantils, bueno, doncs, es llegeixen en un instant. No? Són llibres que poden tindre 10, 15 pàgines en poc de text, i es crea pràcticament devoren aquest tipus de documents. Un llibre juvenil, doncs, ja és com una noveleta per a xicons joves, i costa un poc més de llegir, no? Però bàsicament això seria un poc el retrat per damunt del,
de lo que demanda. I això pràcticament coincideix amb les estadístiques i amb els estudis que fan de lo que està llegint-se a Espanya. La gent té preferència per la lectura d'oci, la lectura de plaer, el que són els llibres de ficció, i també és de veres que tenim en els llibres de matèries una competència cada vegada major, que és el tema d'internet, en la qual es pot trobar moltíssima informació. Per això tenim una dotació important d'ordinadors que posem a l'abast del nostre públic, de més de 50, i després també tenim totes les biblioteques dotades amb wifi i sobretot la biblioteca central, que és accessible des de qualsevol punt, a més en una línia de 50 megas, restringida perquè ningú solapi amb els altres, d'un mega per usuari, de 5 hores d'utilització diària, etc. etc. Bé, com bé ha dit Toni, sumar-me també a tots aquests professionals, a tots aquests treballadors que dia a dia, i també ho demostren les estadístiques, potencien més, si cal, tota la xarxa de biblioteques de Gandia, i com no convidar a aquest 48% restant de la població que encara no és usuari, encara no està inscrit en tota la xarxa de biblioteques, a fer-ho, i perquè veuran, com bé deia jo l'altre dia, que tota la xarxa de biblioteques, l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, és un dels millors llocs turístics que tenim a la ciutat. Moltes gràcies.